que el comissari europeu vingui a casa nostra i doncs faci propostes de les característiques que ha fet, però no és, tampoc ens hem d'estranyar, és habitual a la Unió Europea, sobretot a la Comissió Europea. Fa quatre dies, també de manera absolutament vergonyosa, demanava, sembla que doncs, els papers del decret de la Junta d'Andalusia en relació al tema de l'habitatge, i quan dic que és el gran gos defensor dels drets de la banca, doncs l'estic dient textualment, perquè no s'entén sinó perquè les preocupa tant un decret de la Junta d'Andalusia i tampoc les persones que són desnonades de casa seva un dia sí i un altre també. No sé per què, per això, abans de que sigui norma, ja estiguin demanant els papers i per canviar la llei hipotecària espanyola hagi tingut de ser un jutge de la Unió Europea i no la Comissió Europea la que s'hagi preocupat pel tema. Realment, crec que els comissaris de la Unió Europea farien un gran bé a aquest país si en comptes de viure com viuen com grans senyors i amb uns sous absolutament indecents es dediquessin a pensar una mica en la situació de penúria que viuen els seus conciutadans, sobretot del sud d'Europa. No? És en aquest sentit, en el sentit que marco aquestes declaracions del comissari de Treball, però amb, si voleu que us digui la veritat, amb preocupació, perquè quan un comissari europeu ve i diu això i el president del govern espanyol diu que no, malament rai. I en relació a la cimera de demà, doncs, primer, a mi m'agradaria marcar-la amb els seus justos termes. És una reunió de l'acord estratègic, que és un pacte que fa dos anys i mig que no es reuneix. No és una nova modalitat que obrim, sinó que és senzillament doncs, utilitzar una eina que per cert nosaltres havíem demanat al govern que la fes servir des de fa molt de temps per tal de poder començar a establir, si és possible, un diàleg que ens permeti que les polítiques del govern de la Generalitat doncs, estiguin presidides a la mida en què sigui possible per l'acord i l'entesa. Dit això, jo crec que demà tindrem prou si som capaços d'identificar uns quants temes per començar a treballar de futur. En aquest sentit, la indústria és un dels eixos fonamentals de les polítiques de les organitzacions sindicals, és un dels eixos fonamentals la formació professional. Si el govern vol fer el sistema dual, doncs som-hi. El que ens ha explicat fins ara la consellera no és sistema dual. A les coses no se les pot canviar el nom. El sistema dual té tres potes, sindicats, empresaris i la pròpia administració. I aquí, que sabíem, doncs, està l'administració i no sabem si alguna empresa. Però organitzacions empresarials tampoc. Per tant, si de debò el govern vol entrar en això, doncs som-hi.